Soc l'Estefan, tinc 9 anys i visc a Linyola. Avui us vinc a explicar Abril és un nom de primavera. L'autora d'aquest llibre és Núria Pradas, l'il·lustrador Òscar Julvé, l'editorial Anima Llibres i la col·lecció La Formiga Vermella. Aquest llibre tracta de que aquesta nena que es diu Abril vol escriure una novel·la de la injustícia, perquè no sap que s'està convertint en una història d'amor i ella és la protagonista. Passarà una cosa extraordinària, però no ho podreu saber fins que ho llegiu. Aquest llibre us l'he volgut recomanar perquè per a mi, quan l'he llegit, ha sigut molt divertit i interessant.